Arrenquem el programa d'avui i mos anem a gaudir dels viatges, algo que mos agrada a tots i que d'alguna manera, més petit o més llarg, tothom fem alguna escapadeta quan podem. I per parlar de viatges tenim en nosaltres aquí en directe a la nostra gent, a Imma Beteta, d'Alternativa Viajera. Bon dia, Imma. Molt bon dia. I gràcies una vegada més per vindre a la nostra gent. Viatges. L'última vegada parlàvem de com se presentava l'estiu, que semblava que la cosa s'animava. Com ha anat la temporada fins ara? Pues la veritat que ha anat bastant bé, bastant bé. La gent ja té ganes de començar a viatjar, d'escapar-se, de canviar una mica dels aires, de tota aquesta època que han passat, i la gent ja té ganes, ja viatja prou. Ara estem en l'època típica, el que passa que la majoria de gent ja té les reserves fetes per als viatges ara de Nadal, però sempre hi ha les d'última hora, no? Sempre. Que, de cara a Nadal, què és el que més has mogut i què et queda o què hi ha per oferir a última hora als que es despengen tard? A veure, sempre hi ha ofertetes d'última hora, en alguns descomptes i coses així, que la gent encara per fi d'any o per Reis. Per Nadal ja estem molt justos, però per fi d'any i per Reis encara queda alguna oferteta aixina, la típica d'anar al centre d'Europa, a veure els mercadillos navideños, que a la gent no els agrada tant, o les ciutats aixina un poc més grans, que també estan molt decorades i molt per a aquestes fetges. Però el turisme nacional, en un principi, és el que més busquen. Dins de tot el mundillo este dels viatges, perquè la gent ens pensem que és d'arribar, vull fer un viatge, però bé, detrás hi ha molta parafernàlia, hi ha molt de treball, hi ha molt d'organitzar, si es volen fer packs. Me comentaves que el que us ha ajudat molt ha sigut el bo viatge de la Generalitat Valenciana. Sí. Explica'ns, al qui no ho sabem, què és això, en què consisteix i en què us ha ajudat. Molt bé, doncs mira, el bo viatge és una ajuda, una subvenció que donen la Generalitat Valenciana a totes les persones majors de 18 anys empadronades a la Comunitat Valenciana, i que si fan una reserva, algun allotjament de tota la comunitat, doncs tenen un descompte. Este any era un descompte d'un 50 o 60%, depèn de l'estància que estaves, dels dies. Agradable, eh? Molt, molt, molt agradable. Sentir això és agradable. Ara, este pròxim any, el descompte serà del 60%. 60%. En un màxim de 600 euros. Sempre hi ha un màxim, per supost. Sí, clar, hi ha un tope. Però, bueno, i ahir tu pots fer reserves a allotjaments, que n'hi ha moltíssims, però moltíssims, per a triar per tota la comunitat, i, a més, les agències de viatges, el bo que poden fer és fer packs. A més de l'estància, pots ficar menjars en restaurants, fer excursions a cavall, visitar bodegues, visitar museus, tot el que pugues complementar a una estància, nosaltres ho podem fer. Sí, que podríem dir d'alguna manera, Imma, que el que fan en el bo viatge és potenciar el turisme dins de la comunitat. Dins de la Comunitat Valenciana. Llavors, tu, per exemple, aquí a Xert, tu pots agarrar perfectament i dir, doncs, molt bé, jo des d'aquí puc fer o bé ruta, puc oferir algun dinar o sopar o ruta en bicicleta o visita a les bodegues de Canet o a les oliveres de Traiguera o el que vulguis. Tu pots fer tot un pack. Puc fer tot un pack. I dins del resident a la Comunitat Valenciana, major de 18 anys, que et compra aquestes vacances, fins a 600 euros té un 50 o 60. 60. Ara tindrà ja un 23, 60. El 23. El 23 ja serà un 60%. Fins a 600 euros. Sí, fins a 600 euros, sí. Però això sona... Però jo puc fer reserves per tota la Comunitat Valenciana. Vull dir que a mi m'ha cridat gent, per exemple, d'Alicant o de València, per a vindre així en aquesta zona, que jo els elaboro els paquets, com la gent de per ací, que jo, per exemple, els envio a València, a Alacant, tant costa com interior. Vull dir, inclús hi ha gent d'ací de la zona que ha anat a Peníscola, també. Vull dir que no és que digues... L'important és beneficiar-se d'aquest tipus d'ajudes i potenciar i ajudar. És una manera d'activar una miqueta l'economia tan ressentida durant aquests dos anys. Exacte, exacte. Perquè nosaltres, per exemple, les agències de viatges, igual que l'hostaleria, la restauració, heu tingut durant aquests dos anys de la Covid, ha sigut terrible, perquè per aguantar heu tingut que fer mans i mànigues, i molts no han aguantat. Claro, vam tindre que tancar. Tots, obligat, de manera obligada, perquè, claro, i la nostra manera de subsistir, doncs, claro, tanca més la porta. És que, però, bueno, moltes empreses han sigut així, però, bueno, han passat mal. Però, bueno, gràcies
a que la gent ja ha començat a viatjar, encara que tenien una mica de temor, de, pues, també ens beneficiàvem, de la gent que començaven a contenacionar un altre destí més llunyà, pues, ja venien a puestos més propers. Però a més, això del bo viatge ens pues, ha ajudat bastant. A banda d'això, també penso que el primer que vas començar a activar va ser el turisme rural. Sí. Perquè, clar, tu en la teva família agarraves una casa rural, saps que estaves allí en no la teva família. No com... Això va començar a activar una miqueta el moviment. Com ha anat el turisme rural i com està anant? A veure, la veritat és que molt bé. Molt bé. La gent veuen que és un tipus de turisme més tranquil, més familiar, que té una àmplia gamma de coses a fer al voltant, i la gent pues, també prefereixen estar pues, més còmodos, com si estiguessin a casa però en un altre entorn. Mm-hmm. Entonces la gent sí que la veritat que en el meu cas, tant com la casa rural com les reserves que he fet jo per a part de l'agència, la gent tria molt, molt el turisme rural, els agrada molt. Perquè jo em penso que al turisme rural li falta poder una miqueta de publicitat, en l'aspecte no de que la gent vingui o no vingui, sinó de que no és llogo una casa rural i allí m'estic, sinó que hi ha tota una oferta complementària al costat. No? Per això ja depèn de cada propietari, que és el que té que oferir o el que té que dir, a veure, què podeu fer així i què és el que vos podeu trobar. Tant a Xert, com a Traiguera, com a Sant Mateu, a tots els pobles del voltant, inclús en uns 30 quilòmetres a la redona, vull dir que és un dia. Tu, per exemple, jo vinc a Alternativa Viajera i vull fer turisme rural, tu m'oferiràs les diferents cases rurals que hi ha, però a banda d'això m'oferiràs, si vull, activitats complementàries. Exacte, jo treballo en moltes empreses de la zona i variades, entonces jo els oferic un llistat, els dic podeu fer això, podeu fer l'altre, i la gent pues, s'elaboren la seva escapadeta molt bé, segons les seues necessitats i gustos. El turisme rural continua sent molt nacional? Sí, nacional i principalment de la comunitat i comunitats veïnes. O sigui, el que és l'estranger encara no ha acabat d'assumir el que és aquest turisme més natural, més tranquil. A veure, jo per lo menos en la part que a mi me toca no. Però, bueno, en general, la gent sempre busca un altre tipus de... Perquè nosaltres aquí tenim una riquesa brutal, gastronòmica, paisatgística, històrica, el que tenim aquí, igual al sud de Catalunya, que al nord del País Valencià, és fantàstic claro. Com per a plantar-te a una casa rural i dir, jo em planto aquí, agarro el compàs, li pego la redoneta i pum, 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 pum. És que és així, tenim molta varietat, platja, muntanya i tot el que ho envolta. Entonces, la veritat que un que vinga així a aquesta zona té moltes coses a fer, per no avorrir-se. Tenim bon vi, tenim bon oli, tenim bon formatge, tenim... Tenim de tot. Bon clima, que també bon clima. Tenim un clima que tampoc sí, no ens sí, podem queixar. Sí, perquè a més dius que... Home, un ha de vindre pensant que després haurà de fer règim i haurà de fer caminades. Això sí, el tema del menjar, sí. De cara al 23, Imma, que m'imagino que la gent ja està movent, perquè la gent... Ofertes d'última hora, vale. I les ofertes que tu demanes en molt de temps, a preus... També. És que, a veure, és que és... Hi ha dues maneres, no? És molt, molt complex i molt fàcil a la vegada, no? Vull dir que tu, quan busques viatges per a llarg plaç, doncs, pues, clar, tens moltes ofertes, perquè per venta anticipada tu també tens molts de descomptes. Però també ofertes d'última hora, d'aquestes que tens que pa omplir les places vacants, doncs pues, també hi ha descomptes. Però el perill de les... Perill no n'hi ha cap a cap puesto, però les d'última hora, que potser tu tens idea de que vull anar al puesto, però no. Això sí. Te tens que conformar en lo que quedo. Això sí que està clar. Cosa que a llarg plaç... Muy bien. Dona marge. Sí, lo que passa que ara, per exemple, pues, ara d'última hora, pues, un exemple, les capitals europees, ¿vale?, que són molt demandades, està complicat trobar plaça i a bon preu, per supost. O trobes plaça a preus prou desorbitats... Que això que has fet 6 mesos antes... Molt bé, vull dir que també són moltes cosetes, i el que tu dius antes, és un treball que nosaltres, pues això detrás mos porta molta feina, perquè tens que buscar, tens que comparar i tens que estar mirant, i això és molta feina. Perquè imagino que això deu ser com tot, l'oferta i la demanda, perquè vosaltres, de fet, feu una intermediació
bussejant per totes les xarxes, per totes les redes de tots els proveïdors per a buscar el millor pel vostre client. Claro. Però, claro, aquí igual avui el preu són dos i al cap de mitja hora són tres. Això sí. O et baixa un i mig. O te baixa. I són coses que nosaltres no podem decidir, nosaltres no ho sabem. La gent, ai, per què m'ha baixat o per què m'ha pujat? Pues jo no ho sé, això són els mateixos, saps? Que són... Sí, potser deu ser, m'imagino que com més demanda hi ha, més puja el preu, sí, sí, sí. I si no van omplint, van ofertant. Ara mateix estan mirant un vol d'avió i fa tres dies me valia un preu. I avui un altre. Ahir m'havia... No, després ahir m'havia baixat. Ahir m'havia tornat a pujar. Vull dir que és que en 3-4 dies aquest preu d'un bitllet d'avió m'ha oscil·lat, però una diferència de 400 euros entre uns i els altres. Vull dir que... I són coses que nosaltres això no podem decidir, no podem... A veure, jo això t'ho puc dir en primera persona perquè em va passar a mi. Vaig anar a buscar un bitllet d'avió per al viatge, bueno, ja està el viatge que vam fer amb la dona. Vaig anar a buscar el bitllet d'avió en el preu que havia vist i mentre me feien el bitllet, diu, espera, mirarem a veure si per casualitat hi ha una altra companyia que m'ho sortigui millor. Mirem, dic, no, no, dic, la que havia vist. I mira, diu, ui, diu, m'acaba de baixar 60 euros per cap. Mira, o sigui, si hagués dit, clica. En aquell moment? En aquell moment, i el dia, espera, a veure, dic, no, no m'interessa, estem bé aquí. Doncs pues en aquell moment, en aquell minut, sí. Va baixar 60, i aquell, ui, li va acabar de baixar, dic, sí, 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 pega-li, sí. Pega-li. És veritat, és que és veritat, és aixina. Però bueno. Cap on vol anar la gent? Comencen ja a pensar en dir, anem molt lluny, anem a fer viatges exòtics o fer viatges... A veure, la gent està, ja el que et deia antes, que ja ha perdut la temor i ja es comença a enviar ja un poquet més lluny, ja intenta... Jo de moment, pues, és els viatges que he fet han sigut nacionals, però per lo que és Andalusia, inclús el nord, el centre Madrid, per exemple, he fet un viatge a Madrid la setmana passada, vull dir que molt complet i molt a mida del client, però ja m'estan preguntant, pues, mira, un Egipto, Regne Unit, Alemanya, saps? Ja m'estan preguntant puestos a Xina. Molt bé, molt bé. Entonces, pues bueno, ja estan mirant. Per a l'estiu la gent sí que és veritat que s'està esperant. Sí, no? Sí. Los clàssics, Itàlia, França, estos són los de tota la vida. Roma, Florència, Venècia, París, Praga, Viena... Sí. La gent sí que hi ha gent que te va preguntant, però estan una mica encara... Pues podríem fer, podríem anar, podries mirar-nos, però encara no... Són els típics, no? Molt bé, sí. Però bueno, saps que això sempre ho tens ahir, perquè ahir tens molta més oferta, entonces saps que l'anar a un Roma... Bueno, ara vos fiquen l'avió des de Castelló a Oporto. Bueno, ja que fiquen avió. Jo l'altre dia, com tu, ja ho saps que jo sóc bastant políticament incorrecte, l'altre dia em comentaven, mira, veus, l'aeroport de Castelló com xuta, i a la persona que m'ho diia dic, te'n recordes quant dies que això era un aeroport peatonal? Dic, veus com no es pot parlar mai? Dic, no es pot parlar mai perquè tot el que era un aeroport peatonal i Montríem, i que resulta que està donant una vidilla molt important, igual per sortir que per vindre. Sí, sí, sí. Mira, just el viatge que vaig fer l'altre dia per Madrid, este cap de setmana passat, era un grup i se n'anaven d'ahir de l'aeroport de Villanova, a Madrid. 70 euros, anar i tornar. Imagina't. És que dius, ostres, vale que vas, te'n vas a l'aeroport, és que està un rato antes, però així, no, així el rato i... antes no és el mateix que la tenen en València o en Barcelona, que exacte, així és molt més accessible. Jo mateix, d'un lloc una altra vegada que fem un viatge, me n'he d'anar a Barcelona. Claro. Però a veure, és un palo, perquè tens dues hores de camí més les dues hores que t'està abans. O segons on vas, està tres hores abans de l'aeroport. Claro, així, per exemple, pots aparcar gratis i, a més, aparcar... No, tens que estar un rato abans, per supost, però ja no són les dues hores, perquè l'afluència no és la mateixa. Vull dir que... Jo l'últim viatge que vam fer, ens vam fer estar a l'aeroport tres hores abans. Sí. Més dos divendres, ja són cinc. Sí, sí, sí. Sí, ara dic, suma-li les hores de vol i suma-li tot. Un dia sencer, és un dia sencer. Però bueno, també m'han d'alegrar que l'aeroport de Castelló cada vegada vagi a més, perquè en definitiva ens dona vida. Ens dona vida perquè... A poder fer aquestes escapadetes en Xina. No? I rebre un turisme que d'una altra manera difícilment el rebríem. Sí. Quan tot el que tenim aquí, si no tinguéssim aquest aeroport, què farà la gent? Anirà a València per a vindre cap ací al Maestrat? No, no. Difícil. Es queden allí, és normal. Cosa que d'aquesta manera hi guanyem. Ima, seguim. Aconsella-mos. Va, aconsella-mos. Quins creus tu que seran els tops de la temporada que ve quan a viatges?
Jo sempre dic que les illes és el que més la gent, el que més busca. Això està claríssim, de cara a la temporada d'estiu. Però tenim Pasqua, antes tenim Setmana Santa. Entonces, a Pasqua tira molt el turisme rural, d'anar a tenir amics a fer la mona de Pasqua, menjar la mona de Pasqua, però les ciutats, les capitals de... Aixina, tipo centro Madrid, sí, Madrid sí, sí. És el top, pràcticament. Però les capitals europees. Capitals europees jo crec que serà el... I és el top. La gent estarà buscant. La gent, jo per exemple, he fet circuits per la part de Baviera, per la part de la Selva Negra, inclús els castells del Loira. Això la gent ho demanda, perquè jo trobo molt poc turisme espanyol quan vas en estos... És que jo crec que la gent, això ho desconeix. La gent que millor volen viatjar i tampoc no solen viatjar molt, no ho desconeixen, aquest tipus de viatges. Perquè I són viatges, fantàstics. Els creuers pels rius, sí. Els creuers fluvials. El del Rin jo l'he fet, que és... la part de la ruta romana. Claro, és fantàstic. I la gent no, encara aquest tipus de... Los, no ho coneixen, ho tenen un poc desconegut, però és que hi ha ofertes, bueno, ofertes, propostes... molt bones i molt diferents a les que estem acostumbrats. Aquest tipus de rutes de circuits ja organitzats. Molt bé. És que les illes, tothom... I arribes a tindre a vegades un agòbio sí. Que dius, ostres... Si tenim així les nostres playetes, sí, és que sí, les sí. Playes d'ací són... Penso que com on hem d'anar d'aquí és per a veure coses que aquí no tenim o no podem trobar. Exacte. Tornem al turisme rural i a l'activitat, a banda, que continues portant en el TRAC... Tracs Maestrat. Continuem en Tracs Maestrat. Com funciona el Tracs Maestrat? Com vos va? Pues la veritat és que enguany ha anat prou bé i ara ja este any que ve volem ja canviar rutes, volem añadir més coses, volem fer més opcions, volem fer... tenim algunes coses en ment per a poder fer, però clar, tot això sempre és més de cara a la primavera. Sí, perquè sí, ara... de cara a la primavera recordem-ho, que ho hem de vindre a explicar-ho, perquè el que em va agradar molt és la, quan explicaves tu l'última vegada que vam estar parlant, de que, claro, vatos, la gent va en la bicicleta i vatos l'aneu carregant de que les maletes i el material li vaigui quan arriba el lloc i ja ho tingui allí tot organitzadet als diferents punts. Molt bé, no? Exacte. Ells quan arriben ells només tenen que fer la ruta en la bici i ells ja tenen els seus tracks, el seu recorregut ja està dissenyat i ells van i quan arriben ja tenen l'hotel reservat, les maletes les tenen a l'habitació, els menjars que ells han volgut també ja ho tenen tot al puesto, vull dir que la veritat que ells ho tenen tot organitzat. I una cosa més, el seguiment, l'assegurança, per supost, vull dir, són moltíssimes coses que ja se tenen que despreocupar, que ho tenim tot organitzat. Ima, què mos deixem? Pues res, mira, no sé. No pot ser res, algo mos deixem. Ai, no res i moltes coses, no? Però bueno, més o menys ja m'he explicat una miqueta el que tenim, com funcionem i com ho fem. I res, pues la gent, si volen ficar-se en contacte amb mi, pues, a través de les xarxes socials, Alternativa Viajera, o per la pàgina web www.alternativaviajera.es, i allà pues, tenim els contactes i el que necessito, tant de manera presencial com telefònica, online, vull dir que... Recordem que ara encara es queda alguna opció per sí. Fi d'any i Reis, a última hora, i sobretot recordem que hem d'aprofitar el bo viatge de cara al, sí, sí, al 23 sí. Per descobrir el nostre territori, que... i en unes bones ofertes i en una bona ajuda per incentivar el viatge junt en la gastronomia i en tot el que tenim que va en volta. Ima Peteta, del tema de Viajera, moltíssimes gràcies per haver vingut una vegada més aquí a Canal 56. Moltes gràcies a tu. Estem en contacte i de cara abans de Setmana Santa pues, haurem de parlar ja de les propostes i de les tracks i del bon temps. A veure, que n'hi ha. Gràcies, Imma. Moltes gràcies a tots.